que no siguin d'edat. No, Joan, tot diu no cola aquest. Has moniato? Heu rebut el cartell? Tothom ha endevinat la primera que era? Perquè algú m'ha dit que això... La joguina. M'han dit que era una sabata. Era una sabata molt moderna. I aquest moniato vell ho sabia que era, no sé. Pot ser que se miri en la vista la gent, Bueno, no hi ha ningú menor de 8 anys. El cartell no van posar que fos per majors de 18. Bueno, igual. És que tinc un problema, sempre m'agraden els homes més grans que jo. Bueno, no sé si és un problema, però un dia me'n va agradar un que era molt petit, però molt, tio, fliparia. Adult era adolescent. Com n'era d'arriscada la meva perdició, ho sabia. Soc molt intel·ligent, em faig l'estúpida per no deixar-te en evidència. Tu encara vas posar-te en un perill més temible, davant seu mossegades un petó fugaç i les mans deslligades amb un llaç de seda quan l'altre du una vena als ulls que transparenta i ens amaga. Puc fer-te coses que ningú no es creurà que t'hagin fet allà a l'escola privada, només a canvi de risc, de perill, conducció temerària. Si em deixes portar el volant, no tinc carnet, correrem per circuits de pell suau i molla, tot fent xisclar els pneumàtics, gastant-los i acariciant el fre només un pèl de tant en tant. Ho veus? Ara el cor se t'accelera i a mi em batega el clítoris embogit a 7.000 revolucions. Els teus dits s'hi perden. Deixa'm que t'indiqui el camí. Canvia de marxa, redueix una miqueta, ja m'espero, aguanta, no veus que la màquina s'escalfa massa? I accelera de cop altra vegada i derrapa entre els fluids de la carretera suada. Corre fins que s'acabi la benzina. Quin dipòsit més petit. I ara aparca al meu costat i fes-m'ho amb la calefacció apagada. El fum és tòxic i la música d'una emissora de moda. Les dones conduïm més bé, oi? Això hauria de mirar,